BIS Barcelona és el Saló dels Emprenedors i de les petites i mitjanes empreses i en aquesta cinquena edició, per primera vegada, tindran espais separats. BIS Empren, enfocada als emprenedors, i BIS Pimes, per a les empreses en creixement. El visitant del BIS ha anat evolucionant amb el temps. El BIS Barcelona va néixer com un producte molt enfocat als emprenedors, però mica en mica vam començar a detectar que també ens estava començant a venir un públic ja més que ja tenia l'empresa en funcionament. I a més també és l'evolució natural d'aquest emprenedor que potser fa 4 o 5 anys va venir perquè volia muntar el negoci i que l'ha muntat i ja ha començat a treballar i a funcionar i que necessita altres tipus d'eines per poder tirar endavant. En els dos dies que dura el Saló, 220 ponents realitzen 150 conferències, uns espais on els visitants poden aprendre, per exemple, trobar finançament per als seus projectes o a saber encarar els fracassos empresarials. Aquí la tasa de mortalidad en empresas a 5 años vista es el 80%. Por tanto, la expectativa, la probabilidad es que no funcione. Pero no por eso vas a dejar de montarlo. Lo que sí es aprovechar que el camino es donde está el crecimiento del aprendizaje. BIS Barcelona és també una oportunitat per als emprenedors de tenir un assessorament personalitzat. En aquest espai, tècnics de Barcelona Activa aconsellen als empresaris sobre plans de viabilitat i tràmits. Tinc una idea que és veure les cases d'una altra forma, per realitat virtual, i llavors amb un amic arquitecte, és el meu soci, estem creant la pàgina web, començant a tindre contactes amb socis, i realment a nivell d'empresa o com crear una empresa no tinc molta idea, no? I ara ens he vingut a Barcelona Activa per a realment si em podien assessorar. En l'edició anterior, 12.300 professionals van visitar el Saló, dels quals el 30% eren emprenedors i el 21% empresaris de pimes.